el Gran Sasso. I ara hem despegat aquí d'un puesto que diu Montecristo. Guapíssim el Gran Sasso. Mira, mira. Mira aquestes muntanyes. Se despega d'allí baix, té una d'aquestes, el Corno Grande, se diu aquest. El pic més alt de tots els Apenins. És un 2.900. Avui hem pujat aviat. He punxat perquè era massa aviat. He trobat alguns d'aquí del club, l'Humberto, el Víctor i un altre, i han fotut uns arrosticini, que és típic d'aquí dels Abruzos, que són uns pitxos morunos de corder. Uah! Us han fotut fins al cul d'arrosticini i ara hem tornat a pujar. I aquí tot això és Campo Imperatore, que és on arriba el funicular des de baix. Heu de pujar 1.000 metres, perquè aquí dalt hi ha una estació d'esquí. El Humberto. La Laura al davant. Laura! Velo! Increíble. Quina passada, els llacs allà. Aquí. Uah, mira, mira, el Gran Sasso és tot això. Quina bestiada. Increïble. Això és el Gran Sasso. Aquí ahir vaig fotre una punxada. Avui he tornat a fotre una punxada al matí. I sort que després $2.000, quasi 800. Aquella allí és la Laura, una voladora d'aquí, bueno, de Roma, però que ha vingut aquí. Tot això aquí és el Gran Sasso. I aquest, el muntanyot més gran, el Corno Grande. Els altres, no ho sé. I el llac allà, que és guapíssim, semblen dos llacs, però em sembla que és un només.
vol, quasi el vol del tramonto, perquè són les 4:30 i a les 5:30 ja quasi se fa fosc. Y aquí el Corno Grande. ¡Humberto! Aquí l'Humberto, aquí dalt. Ara tiro cap al despegue. El Humberto